xiquets. Avui tindrem un programa ben variat. Primer coneixerem les noves activitats infantils que s'han organitzat a la plaça de Gandia durant tots els diumenges de l'hivern. Després, les definicions i les opinions a càrrec dels alumnes de 5è i 6è de primària del Col·legi Públic de Gandia Roís de Corella. Arriba el moment de les definicions. Avui ens parlaran de conceptes tan habituals en la nostra societat ara mateix com ara immigrant, altruisme o solidaritat. Sabeu el que és una zona rural? Rural. Pues una zona on no hi ha molta gent, que és un poble menut. I forestal? Un lloc on hi ha molts arbres. Fauna. Forestal seria, per exemple, muntanya i rural seria la marjal, no? Més o menys. I residencial? On resideixen. On hi ha gent vivint. Sabeu el que és la companyonia o companyerisme? Me sona, però ara no sé com explicar-ho. Llibre. Si sou companys de classe, com seria la companyonia? Pues mos portem bé, som dels millors amics. Sempre jugant a futbol mos divertim molt, aunque no marquem molts gols, però bueno. Us ajudeu? Sí. Sabeu el que és un immigrant? Sí, una persona que ve d'un altre país però que no té els papers d'este país. Bueno, pot tindre-los o no tindre-los, que ve d'un altre país. I quan una persona d'ací se'n va fora, com es diu? Seria emigrant, és paregut. No coneixíeu la paraula emigrant? No, immigrant sí. Sí. Molt bé, en coneixeu? Són iguals, però... Quasi són iguals. En coneixeu d'immigrants? No. No? Gent que ha vingut de fora, en coneixeu? Sí, un amigo que és de Romania i otro de Bulgària. I coneixeu a gent d'ací que se n'ha anat fora? A viure o a estudiar o a fer alguna cosa? Un amigo de la meva mare s'ha anat a Xina, a Perú, a tot el país. Però de turista o a treballar? No, de turista. Que no és el mateix. I l'altruisme sabeu el que és? L'altruisme. I altura? No. L'altruisme és fer una cosa bona i no esperes res a canvi. La solidaritat sí que sabeu el que és. Què és la solidaritat? Quan la gent s'ajuda. Fer coses bones. Molt bé. Moment de la pausa publicitària, però tornem de seguida, no se'n vagin, fins ara. Reprenem Som Xiquets i continuem amb els alumnes del Col·legi Roís de Corella, que avui ens diran quin menjar prefereixen. Tot seguit, el nostre especialista de luxe d'avui, Javier Urra, qui fora president de la xarxa europea de defensors del menor, ens donarà uns savis consells per tal d'educar millor els nostres fills o filles. A mi m'agrada el bullit. T'agrada el bullit? Que no porta una medalla o alguna. Ara l'amanida no. Bueno. La carn, el peix, la pasta... I les llegums també? Cigrons i això també s'ho menges? Segur? I les lentilles també? I puré. 2 medalles. M'agrada la pizza. Molt bé. M'agrada les pastes frites i pollo. Molt bé. No m'agrada els fruits secs. No m'agrada les verdures. Algunes. Ninguna verdura. No, algunes sí, altres no. I les fruites vos agraden? Sí. Algunes sí, altres no. Quines t'agraden, quines? La poma, no la poma, sí la poma, no la pera i la poma no. I les freses, els plàtans, les taronges, n'hi ha moltes. Les plantes, El meló. les plantes un poquet, Són la meva fruita favorita. les melons i les sandíes sí, les sandíes menys. I les freses, les maduixes... No, sí. Quin pecat. I com porteu això de menjar de calent, de menjar en cullera, l'arròs, les lentilles, això què tal? Bé?
carres o perquè no vols menjar de tot? Perquè a voltes no m'agrada i a voltes m'agrada. Mengeu així en el menjador escolar? Jo sí. I està bo? Mi plato favorito es la paella. La paella A mí la fideuá. No está mal, La fideuá también. Plato valenciano y plato gandiense, muy bien. Muy bien. ¿Y coméis de todo o Variado. Yo sí. carne, verdura, pescado, Sí. frutas Fruta, sí. o más lácteos, más yogures o... Ah, no. Yo llevo más yogur que fruta. Y yo. ¿Y dulces? ¿Cómo lo lleváis? Todos los días salimos a la chuchería. De menjar el que més m'agrada són els macarrons. I per a berenar un bocadillo. Y de sopar, pues la sopa, lo que más me agrada. Y lo que no me agrada es el puré de verduras. Vale. Però també te'l menges o no tant? Sí, me tinc que menjar. Mestre, tu què t'agrada menjar? A mi m'agrada menjar jo vull menjar sempre de pasta, però no me deixen. I jo berene un bocata i per a sopar sempre menjo peix. I el que no m'agrada, el bollit. Qui vol començar dels dos? Vale, pues m'agrada la pizza, m'agrada els macarrons i el xocolate. Mestre. Però menges més coses? Sí. La Coca-Cola, Fanta, chuche, muchas cosas más. I tu què t'agrada? A mi m'agrada les hamburgueses, les pizzas, les chucheries, la Coca-Cola, l'aigua, de tot també. Mestre, i el que no vos agrada? No m'agrada jugar a futbol. No, de menjar, de menjar. Ah, pues els champinyons no m'agraden res i els espaguetis. Ja està. A mi no m'agrada ni el paté ni la sobrassada. Molt bé. I fruita i verdura i això en mengeu? Sí. A mi m'encanten totes. Molt bé. I carn i peix també? Sí. I llegums també? Mengeu de cullera, de calent? Sí. També. I truites també? Doneu guerra en casa per menjar o mengeu bé? No, yo me lo como todo. Molt bé. I fruita, mengeu fruita? Sí, sí, a mí me encanta. Depende de quina fruita sea. Del poco depende. Quines fruites vos agraden? En general. Totes. En general. Taronges o plàtans? Sí, Maracuyá un poco menos, ¿no? Yo que sé, frutas raras, pues es que con mai les he probado por no sé si m'agraden o no Pac está m'agraden. bonito. Maracuyá. Ah. En general. Frutas en general. Tropical, así. ¿Os prohíben comer algo o no? A mí sí. El jamón. ¿Y te gusta? No. Vale. No lo has comido, ¿no? Entonces tampoco lo sabes. ¿Del entrepà, de qué vos agrada? ¿De fiambre o de qué vos agrada? El meu de jamón serrano y tortilla. A mí de pernil y chorizo revilla. ¿Y nocilla y eso qué tal? Bé, a mi sí que m'agrada. Sí? No t'agrada la nocilla, no pot ser. No pot ser. I la fruita, us agrada? Sí. O preferiu iogurts o una altra cosa? Yo prefiero yo la fruita. Sí. I quina fruita t'agrada més? El melón. El meló i el meló d'Àlger també? Els dos. I ja està? A mí la sandía. I no res més? Home, el melocotón, la naranja, todo. I mengeu molta fruita o què? Pero Yo en el comedor no hago antes. En el comedor no se obligan a comerla. Si no es lo que des de postres. Si seria papa frita, és lo que n'hi ha. Mengeu les dos així? Mengeu les dos així en el menjador? Yo no, yo sí. Que tu en casa menges fruita? O de vegades ta mare et dona una cosa per a dinar i a tu no t'agrada? A voltes em van a les llentilles que tampoc m'agraden molt.
però me les tinc que menjar. Però bueno, al final te les menges. Molt bé. I us fa menjar alguna cosa que no us agrada? Chocolate. Sí. Chocolate, sí. Però per això no hi ha remei, lo que n'hi ha, lo No, que n'hi ha. això està clar, crec que si no te'n vas a casa ja dinar. La panxa buida. Bueno, sí, la veritat que sí. Però està molt menjar, no? De menjador. Sí. Quan no es calent, sí. Eh? No, però a veure, avui, per exemple, què heu dinat? Què dirà avui? Pues, Memòria no sé, crec que important. Arròs, una espècie de paella o arròs i després un pa amb tomaca i amanida. I de postre, de postre menjar una poma. I de dolços això com ho porteu? En mengeu molt o us controleu un poquet o què? normalment, Jo quan estic en casa no puc evitar-ho. a mi m'agrada, però normalment no. Perquè t'ho prohibeixen. El que passa que jo m'escape. I pizzas i hamburgueses i això mengeu molt o menys o què? La pizza. Sí. Algun dissabte m'anem a sopar o a dinar alguna Más de lo pizzeria. mismo. Digues, què t'agrada? La carn, I què més? O ja està? la pasta. La pasta de menjar i l'altra pasta. Les dues pastes, la pasta de dolços i la pasta de macarons. No, la pasta de dolços i la pasta de diners. Ah, vale. Però la pasta de diners no es menja. No ho sé. A Morredor no... No, però si no es pot comprar de l'altra Ah, pasta. vale. Vale. I la fruta i la verdura i això com ho porteu? Un poquet mal. No podem dir que amb menjadors ahí super brutal. Mengem pues a vegades pomes, peres, kiwis. Però com els apetits, bueno, a mi a vegades m'obliguen a menjar. I les llegums? Les lentilles i els Les fesols i els cigrons. les cigrons encara, però les llenties a mi no m'agraden. Mengeu així en el menjador? Jo sí, jo no mangio. Sí. Ja. I com ho porteu, això de menjar en el menjador? Us agrada el menjar? Està bo? Normalment no. Chico. En sèrio? Però si no menges te'n vas a casa més desmallat que... Però és que ni ho pense. Estic pensant en una altra cosa i no m'entra res.